Freixenet mantindrà finalment la seva seu social a Catalunya. Ho ha decidit avui el Consell d'Administració d'aquesta empresa després de setmanes d'incertesa sobre si calia sortir fora del Principat per preservar la seguretat jurídica. Ara, però, la cúpula de Freixenet entén que s'ha restablert l'ordre constitucional després de la intervenció de la Generalitat per part del Govern Central arran de l'aplicació de l'article 155. Freixenet, per tant, queda a Sant Sadurní d'Anoia, però ja són 1.800 les empreses que han decidit traslladar la seu social fora de Catalunya després del referèndum del passat 1 d'octubre.